Cooperació! Soc en Miquel. M'agradaria que en el món cooperessin tothom. Llavors seria un lloc més millor. Hola, soc Ferran i la nostra biblioteca és un projecte fet realitat. Hola, soy la Andrea y tengo el compromís d'anar cada dimecres al taller de degustació a ajudar. Soc l'Adrià, m'agradaria fer un curs de cuina durant tota la setmana. En un futur m'agradaria treballar en un restaurant japonès. Confiança! Hola, sóc en Màrius. A la Fundació Ramon Noguera, amb tots els monitors pots confiar perquè són els més fantàstics i simpàtics que hi ha.